Homo sapiens arribarà a Europa, pel que sabem fins ara, no està molt clar perquè just coincideix amb el límit del carboni 14. Per tant, hi ha molta dificultat en precisar la cronologia de les coses que es van trobant, però estaria al voltant dels 40.000 anys. En aquest moment es produeix aquest canvi tecnològic amb la presència de làmines, però també arriben nous artefactes que sens dubte abans no existien. Per exemple, un que porto aquí perquè necessita estar una mica calent, que és una flauta. És una reproducció d'una flauta. En aquest cas és una reproducció d'una flauta d'uns 14.000 anys, d'un jaciment magdalenià. Però la flauta més antiga del món que es coneix es va trobar a Alemanya i té al voltant de 34.000 anys. En tot cas, aquesta és una peça molt significativa per les implicacions que té la troballa d'un instrument musical a nivell de comportament simbòlic i de creació artística. L'aparició de les flautes coincideix amb tot un ventall de noves expressions artístiques que, tot i que en alguns casos tímidament estan presents en els darrers neandertals, segons algunes investigacions, serà amb l'Homo sapiens quan exploten de manera massiva. El que trobarem, per exemple, és art, no? El famós art paleolític pintat a les coves, també gravat, com el de l'Espluga de Francolí, i paral·lelament anem trobant també art moble, és a dir, penjolls, com aquells d'aquí, que són ornaments personals, una cosa que abans els darrers neandertals ja comencen a utilitzar. Ornaments personals, però serà amb el món aurinyacià, amb el món dels primers Homo sapiens en Europa, quan aquesta circumstància es dona molt més sovint. Trobem principalment dents d'animals i petxines. En quant a la flauta, aquesta indica només que és un procés experimental bastant llarg perquè està feta amb l'os de l'ala d'un voltor. Els ocells, de manera natural, ja tenen els ossos buits de per dins. Jo no l'he tingut que treballar, sinó que simplement he tingut que tallar els extrems, a més d'estudiar quasi tots els casos de flautes que s'han trobat en Europa per poder traure tota la mètrica possible. En tota Europa no hi ha ni una flauta sencera. Només s'han localitzat fragments en diferents períodes, principalment magdalenià. En tot cas, vaig a tocar-la, no espereu gran cosa perquè no sóc músic. Ja veieu que sona bastant bé, tot i que el meu encert com a músic no és molt elevat, però és molt significatiu i volia mostrar-vos simplement el tema de la flauta. A més, trobarem també, ja en períodes un poquet avançats, no al primer moment, agulles d'os i un punxó d'os que treballaven en combinació. Aquest és el que feia el forat al cuir i aquest és el que passava el fil. Així doncs, el paleolític superior, que serà el que anomenem a nivell tecnològic el mode 4 o la tecnologia laminar, es desenvoluparà a poc, especialment en Europa i Orient Pròxim al principi. Orient Pròxim és, de fet, el lloc on se coneixen les indústries laminars sistemàtiques més antigues, que estarien cap a 50 i poquets mil anys, i després tot això se va dispersant, la tecnologia laminar arribarà a una part important del planeta, no a tot el món, i en realitat hem vist ja com se fabrica una làmina aurinaciana que diguem que seria fabricada en un lloc on hi ha sílex de gran volum i normalment abundant i de qualitat. En canvi, en els nostres territoris, al sud de Catalunya,
pel que se coneix a partir de, per exemple, un dels projectes que tenim en l'IPES, que és la conca del Francolí Gallà. És un projecte que intenta estudiar en sentit ampli tota l'ocupació paleolítica de la conca dels rius Francolí Gallà i les rieres i les muntanyes de Prades. A partir d'ahir s'han fet moltes excavacions i en moltes d'elles, especialment en les muntanyes de Prades, s'han trobat bastants jaciments paleolítics superiors. Trobem allí que utilitzen un sílex de la zona. Tarragona és relativament rica en sílex i trobem sílex tant en la conca de Barberà, per exemple, que seria aquest, ara vos el mostraré més a prop, o este d'aquí, que és de la zona d'Ulldemolins. En general, als voltants de les muntanyes de Prades hi ha diverses zones on és possible trobar sílex i, per tant, és el que més utilitzen. Hem vist també que l'art apareix amb força en aquest període. I un altre element característic d'aquest període, que tot i que ja està present en període paleolític mitjà, és ara quan agafa una profusió enorme i és molt abundant, és la indústria òssea. Així doncs, com explicava, respecte al paleolític mitjà, durant el paleolític superior trobem moltíssimes més eines fabricades amb banya de cérvol, en altres regions amb banya de ren i també amb os, evidentment. El procés, aquí tinc una banya de cérvol que és provinent d'una muda, és a dir, se li va caure, com tots sabeu, els cérvols tots els anys es cauen les banyes i l'any següent les tornen a fer. Per tant, no és complicat trobar una banya de cérvol. I a partir d'aquí la tallarien en fragments que volgueren utilitzar. Per exemple, com ja haureu observat, molts dels meus martells que utilitzo per a treballar la pedra estan fabricats amb banya, d'acord? I en tinc de diversos materials, de ren, de cérvol, i també utilitzo les puntes per la talla, també les utilitzo per a fer laminetes, per exemple, ara després ho veureu. La qüestió és que és un material increïble, té una resistència enorme, és flexible i el que més fabricaven era sobretot puntes per a les seves atzagalles, per als seus venables, que eren com unes llances que se disparaven amb un propulsor. En un altre vídeo es pot veure. Aquí tinc un tros de banya de ren i es veu com li estic fent ja un solc per a extreure una varilla. Per això el que feien era utilitzar un fragment de sílex qualsevol, aquest que tinc aquí, i li practicaven un cop de burí. Un cop de burí és un cop molt especial que el que fa és deixar una punteta molt esmolada aquí no ha sortit. I feien un diedre. I aquest diedre el podien utilitzar per a fer el solc que dividia la varilla. Així anaven entrant fins a extreure la varilla. Aquí tinc algunes preformes preparades per a poder explicar el procés.
I després, a base de fer palanca, extraurien la varilla. Una vegada tindrien la varilla, extraurien aquest tipus de forma. I després passaríem a utilitzar, per exemple, la mateixa peça que hem utilitzat abans, amb aquesta fractura que té aquí podem garlopar la peça com veieu és una eina molt eficaç, el sílex té una capacitat de treball en extracció molt important i ens permet anar rebaixant molt ràpidament la peça. No fa falta que tingui una punta molt esmolada. Tot depèn de la certesa que tingues en la teva punteria, perquè si quan més aguda és la punta, més probabilitats hi ha que es trenqui. Un venable, una arzagalla, té un pes considerable i amb la propulsió que se li dona amb el propulsor arriba a unes velocitats d'impacte molt considerables i per tant té una capacitat enorme. Bé, alguns exemples del que fabricaven a Mos acostumaven a fabricar punxons. Els punxons es podien utilitzar principalment associats a la producció de roba o d'artilugis que serviren per a tapar-se, la confecció de tendes, també per al teixit de fibres vegetals. En alguna part del procés pot fer falta passar algun fil a alguna zona, travessar alguna mena de material. Els punxons es utilitzen molts. De fet, punxons d'aquest tipus n'apareixen ja des del Paleolític mitjà. Això sí, en aquest període apareixen també, trobem ja per primera vegada a partir... Bueno, hi ha una troballa, de fet aquesta, això és una agulla, s'aprecia, és una agulla fabricada a Mos. És una reproducció d'una agulla que es va trobar en un jaciment molt famós que es diu Denisova, que està en l'actual Rússia. Aquesta agulla, segons els investigadors, ha estat datada al voltant de 50.000 anys. En tot cas, aquí en Europa les agulles no apareixen fins al voltant dels 25.000 anys aproximadament. Aquí tinc una altra, una mica més gruixuda. Aquesta està fabricada amb un os d'au, té un treball molt important. I el que feien era per cosir, fer el forat al cuir, a la pell, amb el punxó i després utilitzaven l'agulla per a passar el cordí. També fabricaven arpons. Aquí tinc diferents tipus d'arpons, normalment associats a la pesca, però no sempre. Podrien també ser utilitzats per altres tipus de caça. Trobem també aquest tipus d'elements que són armadures, és a dir, està la varilla de banya de cérvol, però a més té en els laterals fulletes de sílex. Sobretot seran abundants a partir al final del període paleolític i, en realitat, la funció d'aquestes fulletes és desprendre's dins de l'animal i generar una paralització muscular a causa del dolor i impedir també la fuga de l'animal ferit. Podem trobar inclús algunes en el nord d'Europa molt, molt grans. I trobem al mateix temps una profusió per la decoració de determinats tipus de varilles de banya. Aquesta és de ren, està tot fet amb sílex, és una decoració inspirada en alguns motius paleolítics, i això seria una varilla, que és una peça molt curiosa, que se'n troben al Paleolític superior en Europa. Cap a la meitat del Paleolític superior hi ha un període que es diu Solutrià i que a nivell tecnològic ofereix un tipus de peces que no s'havien trobat fins ara en tota l'evolució humana, en el sentit que són peces que se diuen les fulles de llorer, que són aquestes peces, que són peces bifacials, és a dir, tallades per les dues cares, però com podeu veure, molt primetes. I que,
a banda de que a nivell tècnic, a nivell tecnològic, demanen una expertesa, uns coneixements enormes, una habilitat molt gran. Perquè vos feu la idea, avui en dia s'han trobat algunes fulles de llorer en França espectaculars, realment grans i fines. I avui en dia hi ha molt poca gent al món que sigui capaç de reproduir aquelles peces. Jo no sóc un d'ells, des de luego. I simplement explicar-vos que són peces que no sabem ben bé com s'utilitzaven, com a puntes de llança, coses així, són difícils d'entendre perquè hi ha moltíssima inversió de temps i per a fer una punta de llança tenien solucions molt més senzilles. Aquestes peces, algunes d'elles s'han trobat soterrades, és a dir, es feien un forat al terra i s'enterraven. Hi ha unes peces que són molt conegudes, que se diuen de Volgú, que serien peces semblants a aquesta, que se van trobar fent una rasa amb una màquina i miraculosament se van poder rescatar totes senceres. Són unes fulles de 40 centímetres, perquè vos feu una idea, aquesta medís uns 20 centímetres, o sigui que són el doble de grans, les originals, i més primes encara que aquesta. Per a treure aquestes laminetes, per exemple, en la zona de les muntanyes de Prades, el que hem trobat en els jaciments, els investigadors de l'IPES que hi treballen, són sobretot producció de fulletes, bàsicament amb percussió directa, és a dir, amb una tècnica que consisteix en colpejar directament amb el martell el bloc de sílex, sempre intentant seguir aquestes arestes verticals que n'hi ha per a extreure aquestes formes allargades. Ho poden fer amb banya o ho poden fer amb martells, per exemple, de sorrenca, que són molt útils per a aquest tipus de produccions. Anem a veure si me'n surt. Bé, no ha eixit molt bé. Provarem per esta banda. Ara sí. Una fulleta. En realitat el que intento fer tota l'estona és canviar la geometria i buscar aquella geometria que més favorable per treure les fulletes, evidentment. Vale. Per exemple, aquesta que acabo de treure, que és una ascla, la podem utilitzar per a fabricar una de les coses que més trobem als jaciments de les muntanyes de Prades, que són els gratadors. Per a fabricar els gratadors el que fem és agafar l'ascla i matar tota la part de davant de l'ascla a base de colpeig, donant-li una forma circular a la pedra, com un morro arrodonit en l'extrem. Molt bé, ja tinc un gratador, d'acord? I ahir això ho utilitzaven sobretot per a curtir les pells, per a treballar la pell. I aquí hem tret una fulleta, aquí és el bàsic, el que més buscaven. Aquesta fulleta és un ganivet perfecte, com sabeu, amb una capacitat de tall enorme. Aquí tinc, per exemple, un bloc de sílex típic de la conca de Barberà. Aquest sílex és molt abundant, ja que el francolí en les seves vores agafa materials de la conca i el baixa fins al camp de Tarragona. I és un sílex que no sempre es presenta en bona qualitat, però que quan es presenta en bona qualitat és molt bo, és bastant dur, ens permet treballar còmodament. I bé, aquesta gent tenia també, evidentment,
el sílex que era més a prop de casa era el que més utilitzaven. Una altra de les tècniques que acostumaven a utilitzar bastant l'anomenem percussió indirecta i consisteix en utilitzar puntes de banya de cérvol per a, tenint el bloc de sílex entre les cames, recolzar la punta de banya en el lloc on vols pegar i després amb una massa de fusta colpejar la banya. I així podien traure petites fulletes com aquestes, que trobem moltíssim en els jaciments, per exemple, de les muntanyes. Molt bé. Això és. Aquí pot veure el nucli, com a partir d'aquí, seguint les arestes, puc treure una i una altra. Una tècnica molt còmoda, que aprofita moltíssim el material i que permet treure les fulletes molt ràpid i molt senzill. Amb aquestes fulletes pegades a les banyes, a les varilles de banya, com us ensenyava abans, etc., podien funcionar de meravella. I aprofitaven moltíssim el material. D'aquesta manera tenien menys dependència de tenir que anar al lloc on sortia el sílex massa vegades. Després, per exemple, amb una de les fulletes que hem tret d'aquest sílex de la Conca Barberà, anem a reproduir la fabricació d'un dels elements que més trobem també en aquests jaciments del Paleolític superior final de les muntanyes de Prades i la zona del Francolí. És una punta de dors, el que pensem que és un projectil per a sagalla o venable. Per fabricar-lo, simplement podem utilitzar un còdol de pedra com a enclusa i un altre còdol petitet, com aquest, com a martellet. I simplement anem a triar un dels dos laterals i trencarem la punta. I ara, ui, vale, s'ha trencat però no passa res. Simplement colpegem la punta de manera que li fem un extrem esmolat. Fins que no he trobat la postura bona. També puc fer-lo pressionant amb la pedra i el que fem és retocar tot un lateral i deixar l'àpex el més esmolat possible. Així. Aquí tenim una punta que anaven a l'extrem del venable.